Molt bon vespre. Compareixem de manera extraordinària amb la ministra de Medi Ambient, Agricultura i Sostenibilitat, amb la senyora Sílvia Calvó, per fer una explicació detallada en aquest moment, doncs, on molts ciutadans i ciutadanes d'Andorra ens poden escoltar o veure, perquè ja són a casa seva, per explicar, com deia, doncs, una situació que és prou rellevant i que al mateix temps, doncs, també requereix explicacions detallades, tenint en compte l'abast de les mesures que haurem d'adoptar i que avui us explicarem. Bàsicament, del que es tracta és de poder-vos parlar d'aquesta crisi energètica global que estem patint, molt particularment a Europa i, evidentment, també que està impactant a Andorra i que ens obliga a adoptar tota una sèrie, doncs, de mesures d'estalvi, de mesures d'eficiència energètica, que s'hauran de declinar en tota una sèrie de lleis i de reglaments que aprovarem en els propers dies. Però abans de fer-ho, evidentment, nosaltres no només volíem explicar-vos bé quins són els antecedents i quin és el context, sinó també quines són les concretes mesures que tenim la intenció d'aprovar. Com deia, si em permeteu abans, faré una breu explicació, no?, dels antecedents i del context nacional i internacional en el qual ens trobem i que ens han abocat aquesta crisi energètica. Recordareu que durant la pandèmia de la Covid-19 ja vam parlar, no?, àmpliament de quines eren les fortaleses i quines eren les vulnerabilitats del nostre país. I, evidentment, dins de les vulnerabilitats del nostre país s'hi troba un factor que avui ens interessa particularment, que és el fet, precisament, que Andorra és un país energèticament molt dependent, no? Tots els països europeus, que són poc productors d'energia o nuls productors d'energia, són dependents energèticament, però a ningú se li escapa que en el nostre cas aquesta dependència encara és més gran perquè no tenim la capacitat de generar gairebé energia i, en tot cas, el que és segur és que no tenim capacitat de generar l'energia que ens permeti cobrir la nostra demanda interna. Ja no només la demanda que prové de les 78.000 persones que viuen al país, sinó encara menys la demanda que prové dels 8 milions de visitants que tenim cada any, no? I aquest alt grau de dependència, que se situa al tomb d'un 80%, després ho explicarem també en detall, crec que serà molt clarificador, juntament amb el cost actual de l'energia, que s'ha incrementat enormement, que s'ha multiplicat, de fet, darrerament per 7 en els mercats francès i espanyol, que són, de fet, els nostres proveïdors, des de l'inici, de fet, de la crisi energètica, ens col·loquen en una situació d'encara major vulnerabilitat. Davant d'aquest escenari d'alta complexitat i clarament marcat, i ho vull dir, no?, i no és per abdicar de les nostres responsabilitats, perquè les prenem i avui demostrarem que les prenem, les nostres responsabilitats, però també és cert que aquesta situació no obeeix a raons internes del nostre país, sinó que obeeix a factors extrínsecs i particularment al conflicte bèl·lic a Ucraïna, que és el que en certa forma ha acabat, doncs, d'ocasionar i de desembocar en aquesta situació de crisi energètica global que ha afectat, doncs, especialment Europa i que també està afectant Andorra. Com deia abans, el preu d'importació de l'energia ha patit un increment molt elevat, particularment els nostres subministradors, que són França i Espanya, ja van patir uns increments mitjans del 5, disculpeu, he dit del 7% abans. Perdó, s'ha multiplicat el cost de l'energia d'un 5% inicialment i ara ha passat a multiplicar-se per 7, disculpeu, fins l'1 d'abril, és a dir, fins a la primavera passada, que vam produir el primer increment de les tarifes elèctriques, FEDA, que és el nostre operador públic exclusiu en matèria d'electricitat, va absorbir aquests increments. Per tant, no els va repercutir en el consumidor final, la qual cosa és una situació ben diferent de la que s'ha viscut en els països del nostre entorn, on els operadors elèctrics, ja des de l'inici de l'increment d'aquests preus, han estat en disposició, doncs, de repercutir-lo als consumidors, amb el menyscapte en la capacitat adquisitiva de les empreses i dels ciutadans dels països del nostre entorn que tot plegat ha suposat. En el nostre cas, i com a conseqüència del fet, doncs, que nosaltres tenim un únic operador, o en tot cas un operador majoritari, i que a més és 100% de titularitat pública, vam prendre, creiem, la decisió encertada de no repercutir aquest increment del preu de l'energia en la factura
de les empreses i de les famílies del nostre país, particularment durant la temporada d'hivern, que com vostès saben, doncs és el moment, és el període on hi ha més despesa energètica. Però evidentment això ha tingut també unes conseqüències, que és que les finances, que és que les reserves de la pròpia operadora pública s'han anat disminuint notablement fins a entrar en una situació de dèficit. I quan el dèficit va ser tan cridaner en certa forma que mereixia doncs, adoptar decisions que impactessin en el cost de la factura, doncs vam haver de prendre decisions en aquest sentit. I és per això que a partir de l'1 d'abril del 2022, per tant ja fa uns quants mesos, vam decidir produir un primer increment de les tarifes elèctriques, un increment que de mitjana ha estat del 15%. Sempre hem intentat que fos menys important en el cas de les famílies i particularment les famílies que no són grans consumidores i una mica més importants en el cas doncs, de les empreses i encara més importants en el cas dels grans consumidors. Però en tot cas, sempre hem volgut que aquest increment fos un increment moderat, un increment ponderat, que en certa forma permetés preservar la viabilitat de FEDA, però que al mateix temps també doncs, preservés la capacitat adquisitiva de la nostra ciutadania en un context on hi ha no només un increment de l'energia, també hi ha un increment de les matèries primeres, de l'alimentació, de molts altres factors doncs, que impacten també en aquesta capacitat adquisitiva. Aquest és una mica el lema o les premisses que han presidit doncs, aquest primer increment de les tarifes elèctriques que van produir a la primavera i evidentment també seran les premisses que presideixen les decisions que avui us explicarem amb tot tipus de detall. En tot cas, malgrat haver operat aquest primer increment de les tarifes elèctriques a la primavera, perquè ja teníem una situació de crisi energètica i d'increment important del preu de l'energia, malauradament els últims mesos no han vist una millora de la situació, sinó que la manca de disponibilitat del gas a nivell global, com a conseqüència de la persistència d'aquest conflicte bèl·lic a Ucraïna i de les decisions que ha anat prenent Rússia en aquest sentit, doncs encara ha anat empitjorant la situació, com deia. No? I els països europeus fins i tot ja no es plantegen un encariment de les tarifes, sinó que es plantegen un escenari molt més dràstic, particularment el proper hivern, que és un escenari d'escassetat elèctrica i que, evidentment, ens porta en la tessitura d'haver imperativament d'estalviar energia. No es tracta de pagar més només, sinó que es tracta sobretot d'estalviar per evitar no només un encariment del preu de l'energia, per tant que això impacti en les nostres factures, sinó sobretot evitar que ens trobem en una situació de talls energètics, que és el que tots volem evitar. Per tant, com sabeu, el govern s'ha anat anticipant aquesta situació i ja des de principis del mes de setembre, ja des de la tornada de les vacances d'estiu, ha estat treballant, concretament des del Ministeri de Medi Ambient, per part de la ministra, d'una manera, diguem, molt consensuada i d'una manera molt intensa amb el sector públic, per tant, també amb l'administració general, amb les entitats dependents, també amb les administracions comunals, sense anar més lluny aquesta tarda ens han tornat a veure amb elles, i també amb el sector privat, amb els representants de les organitzacions empresarials del país, en tota una sèrie, en tot un paquet de mesures per afavorir l'estalvi energètic, que són necessàries, evidentment, aquestes mesures per mantenir la competitivitat i la capacitat adquisitiva de les empreses i de la ciutadania, i, per un altre costat, també per mantenir o assegurar la viabilitat de FEDA. I després explicarem en detall per què, si estalviem energia, no només les empreses i els ciutadans pagaran menys, per tant preservaran la seva competitivitat i la seva capacitat adquisitiva, sinó que també, per raó de les particularitats del nostre mercat i per raó de la nostra idiosincràsia, estalviar també suposa ajudar a mantenir, a preservar la viabilitat econòmica i financera del nostre operador públic en matèria d'electricitat, la viabilitat, per tant, de FEDA. Hem de lamentar que, malgrat aquest mes de setembre haver fet moltes recomanacions a la ciutadania, haver fet recomanacions també al sector privat, haver fet recomanacions al sector públic, a l'administració general i a les administracions comunals, malgrat els missatges reiterats i contundents d'estalvi que s'han vehiculat tant des del govern com des de la direcció de FEDA, estem molt lluny d'aquest topall o d'aquesta fita que ens havíem fixat d'estalvi de com a mínim d'un 15% de l'energia. Ben al contrari,
a mes de setembre tancat, han pogut constatar amb una certa, amb un cert desencoratjament, si em permeten, doncs que aquest consum energètic no només no s'ha reduït, sinó que ha augmentat en un 2%. No? Com deia abans, Andorra és un país molt dependent energèticament, importem el 80% de l'energia que consumim i una part, després també ho explicarem en detall, d'aquesta importació està exposada als preus de mercat. I per tant a ningú se li escapa que aquesta part, doncs, evidentment, els preus s'han, diguem, o han incrementat exponencialment, com deia abans, doncs, darrerament ja 7 vegades, concretament des del setembre del 2021. Si agafem el període que va del setembre del 2021 a dia d'avui, aquest preu s'ha multiplicat per 7, la qual cosa és enorme. No? I això, evidentment, té un impacte en les factures i té un impacte també en la viabilitat de FEDA. A més, hi ha hagut dos fets concomitants i sobrevinguts que, en certa forma, ens han produït un toc d'alerta. No? Un toc d'alerta en el sentit de que havíem d'accelerar la implementació d'aquestes mesures i que, a més, no només les havíem d'accelerar, sinó que havíem d'intensificar el seu abast. Ho expliquem amb tota transparència, i és que el 4 i el 10 d'octubre, per tant, la setmana passada i ahir mateix, Espanya ens va avisar de la impossibilitat, durant un determinat període de temps, concretament durant 3 o 2 hores al vespre, de la impossibilitat d'oferir electricitat a Andorra. Jo en aquest sentit vull transmetre un missatge de relativa tranquil·litat, i dic bé relativa tranquil·litat, en el sentit que això no obeeix ni molt menys a una maniobra de retorsió o de càstig contra la manca d'estalvi suficient per part d'Andorra, ni molt menys, sinó que obeeix a una situació conjuntural i molt pròpia d'Espanya durant aquests dies, on estan fent totes unes tasques de manteniment de determinades centrals que produeixen energia, precisament per estar millor preparats de cara a la temporada d'hivern. Però també és cert que nosaltres aquests talls, que els prevèiem, i per això hi ha un pla de contingència de FEDA aprovat des de fa temps en aquest sentit, no creiem que arribessin fins a l'hivern, on hi ha, diguem, uns pics de consum energètic com a conseqüència del fet, particularment, que totes les calefaccions estan engegades. A més, també és cert que la situació a França no és fàcil i s'alvira un hivern difícil, vostès ho saben, fins i tot s'està començant a passar missatges i consignes a la ciutadania de que han d'estar preparats davant la possibilitat que hi hagi talls d'electricitat. En tot cas, aquests dos dies, 4 i 10 d'octubre, durant aquestes hores on se'ns va tallar el subministrament d'Espanya, es va activar el pla de contingència de FEDA, es va produir a nivell nacional, per tant, bàsicament, energia hidroelèctrica al màxim, es va turbinar al màxim, la qual cosa, evidentment, això també té un cost econòmic important per FEDA, i també, evidentment, doncs, vam incrementar el subministrament que es du a terme des de França. És per aquest motiu que durant aquests dos dies la ciutadania no va notar absolutament cap tipus d'afectació, i si no ho diguéssim ara avui, segurament ni tan sols se n'haurien adonat. Però, com deia, aquestes situacions ens fan, en tot cas, ens fan, diguem, copsar la necessitat d'haver-nos d'anticipar a tota una sèrie de mesures més intenses i més dràstiques, i al mateix temps també no podem obviar que cada cop que ens trobem en una situació d'aquestes característiques i que, per tant, hem de produir energia nacional al màxim, això també té un impacte econòmic important per a FEDA, per al nostre operador i distribuïdor únic. Si els sembla, doncs, per endinsar-nos en una mica més de detalls, tant pel que fa a l'increment del preu de l'energia com pel que fa, diguem, al nostre mercat elèctric, no? Al nostre mercat de producció i importació de l'energia, perquè la gent entengui bé quina és la realitat. Hem volgut també ser molt pedagògics perquè després s'entenguin millor també les mesures que explicarem. Passo la paraula a la ministra de Medi Ambient. Gràcies, Cap. Doncs reprenen una mica les paraules del Cap, doncs, en el moment on ha informat, doncs, que teníem uns preus que s'havien multiplicat per 7 respecte, doncs, a la situació precrisi. Només, doncs, recordar que des de la recuperació postpandèmica ja ens vam veure afectats per un increment moderat dels preus de mercat de França i Espanya. Després la guerra a Ucraïna va tindre un impacte importantíssim, doncs, sobre aquests preus, i es van veure molt afectats, i per tant des del setembre del 21 al mitjà, a inicis, perdó, del 22 es van veure multiplicat per 5 aquests preus.
Aquesta tendència ha seguit evolucionant a l'alça i ara ens trobem doncs, des de que a principis doncs, d'any o i finals de l'any passat i a l'agost del 2022 aquests preus estan multiplicats per 7. Per tant, des de el que podíem considerar una situació de normalitat respecte al sector energètic, ara tenim un increment dels preus que es multiplica per 7 doncs, respecte a aquesta situació normal. I això té una afectació molt important sobre Andorra, concretament perquè nosaltres no som dependents doncs, a nivell energètic, ho ha explicat doncs, el CAP en la seva introducció, i importem 80% de l'energia que consumim. Aquí jo penso que és important recordar una mica com funciona el nostre sistema elèctric, en el sentit doncs, que nosaltres sí que tenim una producció nacional, nosaltres produïm el 20% doncs, de l'energia que consumim aquí al país, bona part d'aquesta producció prové de la central hidroelèctrica d'Engolastés, que tots coneixem, que produeix el 16% d'aquesta energia i que s'utilitza doncs, per fer més econòmics els preus. És a dir, és una instal·lació que nosaltres fem funcionar en els moments on la importació d'energia és més cara i, per tant, és una instal·lació que sempre ens ha ajudat a tindre els preus competitius que tenim doncs, al país. Penso que també és important recalcar que ara tenim un 5% més de producció nacional, que fa uns anys, si haguéssim fet aquesta explicació, aquest 5% es reduïa a zero perquè no hi havia altra producció que la central hidroelèctrica. Ara, doncs, des de l'aprovació de la llei de transició energètica i amb tota la feina que s'ha anat fent des del govern d'Andorra per fomentar al màxim la producció nacional, ja tenim una producció fotovoltaica, les centrals de cogeneració que està desenvolupant FEDA, el centre de tractament de residus que ara doncs, també recuperen més energia que recuperava, que estan doncs, ajudant a fer cada vegada més gran aquesta proporció de producció nacional al país. Pel que fa doncs, al 80% d'energia que consumim, crec que és important doncs, explicar avui que 44% d'aquesta energia que doncs, importem l'importem en forma de contractes tancats. És a dir, nosaltres els anys 2018 i 2019 vam firmar uns contractes, unes garanties que en diguem a FEDA, amb un preu tancat, tant amb EDF com amb Endesa, que són doncs proveïdors de renom i solvents. Aquestes garanties, si no les tinguéssim ara, ens haguessin obligat a invertir 40 milions d'euros que nosaltres no hem tingut d'invertir des de FEDA. És a dir, aquests contractes tancats ens han fet estalviar des de principi d'any 40 milions d'euros. La resta doncs, d'energia que nosaltres importem, aquest 35%, és el que tenim exposat a mercats. Per tant, aquesta 35% d'energia nosaltres la comprem al preu de mercat. I aquest preu de mercat multiplicat per 7 és aquest preu doncs, que té un impacte important doncs, sobre la companyia, en el sentit doncs, que uns preus que eren ajustats abans de la situació energètica ara tenen un impacte important. Aquest 36% de preus que comprem a mercat és el que ens permet, i avui doncs, crec que és important explicar-ho amb tota transparència, és el que ens explica aquest compte de resultats acumulat que tenim al mes d'agost de 16,4 milions d'euros negatius. Per tant, aquí us hem posat un comparatiu doncs, respecte als anys anteriors. La situació de la companyia FEDA era una situació que generava uns 12 milions doncs, de compte de resultats positiu al llarg dels anys. L'any passat ja vam tindre un impacte important i vam acabar amb un resultat negatiu de 5,5 milions, concretament per dues causes. Una, que és les ajudes doncs, que FEDA va oferir a les empreses i als ciutadans doncs, afectats per la pandèmia amb la reducció de les tarifes, i després perquè ja començàvem doncs, a estar afectats per l'increment de preus del mercat. Aquesta afectació aquest any és molt més important i bàsicament doncs, aquests 16,4 milions d'euros provenen d'aquesta compra d'energia que si abans representava uns 14 milions d'euros, avui en dia ja en representa més de 50. Si doncs, veiem una mica l'evolució doncs, del preu de l'electricitat pels clients domèstics i com ha explicat abans el CAP, i penso que és important de recalcar, nosaltres no hem tingut una afectació a nivell dels preus d'electricitat per les famílies i les empreses com hi ha hagut en els països veïns. I penso que si tenim ocasió, i espero que sigui així, de veure el gràfic doncs, a la pantalla, veureu que hi ha hagut un increment molt elevat doncs, a Espanya i amb unes tarifes molt més elevades a Espanya i França, i fins i tot si considerem la
mitja de la Unió Europea. Les nostres tarifes a Andorra sempre s'han situat en un nivell molt inferior, han anat creixent de forma moderada, i per què ha sigut així? Doncs perquè FEDA ha fet de filtre perquè justament aquests increments de preus tan elevats no repercutiguessin a les famílies i a les empreses del país. A hores d'ara, a títol, bueno, podem dir que doncs, a França les famílies paguen un 50% de tarifes més cares que Andorra i a Espanya són gairebé el doble. Per tant, doncs, torna a recalcar que la companyia FEDA ha fet de filtre i ha permès absorbir una part d'aquests doncs, preus tan elevats que han tingut per no repercutir-los directament doncs, en els seus clients. Donades aquestes circumstàncies, penso que és evident el que he explicat al cap abans, és que el més important a hores d'ara és poder estalviar. És a dir, cada quilowatt que nosaltres estalviem té una repercussió directa, efectivament, doncs, sobre la despesa familiar o sobre els comptes de les empreses, però també té una repercussió directa sobre els comptes doncs, del nostre operador públic. Per què? Perquè tenim aquest 35% doncs, de compres exposades a mercat, que per tant doncs, estan exposades a aquests preus que doncs, segueixen creixent, i a partir d'un determinat consum aquest preu és molt més car que el preu de venda de FEDA. Per tant, a partir d'un determinat llindar de consum, FEDA està generant pèrdues perquè absorbeix doncs, els preus de mercat. És a dir, nosaltres a hores d'ara no estem traslladant íntegrament el preu dels mercats internacionals en els clients doncs, del país. Molt bé, gràcies, ministra. Doncs davant aquests antecedents, davant aquest context, no? Davant aquesta realitat del nostre mercat nacional, evidentment a ningú se li escaparà doncs, que s'imposen tota una sèrie d'accions, no? De mesures, algunes més immediates i algunes a mitjà termini. Moltes d'aquestes mesures no us seran estranyes, no? Ni noves, perquè ja no hem estat parlant durant les darreres setmanes, però és veritat doncs, que tant aquesta proximitat o aquesta anticipació en els talls de subministrament com l'empitjorament de la situació financera de FEDA, com el fet, que és el que condueix, diguem, aquest empitjorament de la situació financera de FEDA, com el fet doncs, que cada cop s'incrementi més el preu de l'energia que comprem, doncs, ens duen a la necessitat doncs, d'adoptar aquest ventall de mesures que intentarem també explicar de la forma més detallada i més pedagògica possible. Com deia, hi ha tot un paquet de mesures immediates que explicarem i després també unes mesures més a mitjà termini, que són potser les que concerneixen més pròpiament a FEDA. En tot cas, pel que fa a les mesures immediates, hi ha totes aquelles mesures d'aplicació obligatòria de reducció del consum energètic a l'administració general. Cal dir doncs, que aquestes mesures ja estan vigents des de fa algunes setmanes. El govern es va autoaplicar un decret amb tota una sèrie de mesures que després explicarem o recordarem. Aquestes mateixes mesures, amb algunes adaptacions o especificitats pròpies doncs, a la realitat de les administracions comunals, també s'aplicaran a partir d'aquesta setmana a través d'un conveni que hem tancat avui ja amb els 7 comuns i que estarem, com deia, en disposició de signar aquesta setmana o com a més tard la setmana que ve. També és cert doncs, que si bé inicialment nosaltres ens plantejàvem, pel que fa al sector privat, particularment pel que fa al sector empresarial, de fer unes recomanacions, una guia de bones pràctiques, al final, de forma consensuada amb els seus representants, amb la Cambra de Comerç, amb la CEA, hem arribat a la conclusió que potser és millor doncs, que aquestes mesures també siguin d'aplicació obligatòria. Per tant, des d'aquest punt de vista, és molt probable que haguem de tirar endavant algun tipus d'iniciativa legislativa que doni empara a aquestes mesures d'aplicació obligatòria de reducció del consum energètic al sector privat, que després explicarem. També, evidentment, tornarem a insistir en les recomanacions d'estalvi per a la ciutadania. Òbviament a ningú se li escapa que pel que fa a la ciutadania de poc serveix establir mesures d'aplicació obligatòria, perquè tampoc tenim capacitat de fiscalització i control i sanció en cas de possibles incompliment. Després també, evidentment, ja suposo que ho heu percebut, es fa necessari doncs, una vegada més, malgrat doncs, vam dir que intentaríem aguantar fins l'any que ve, no ha estat així, com a conseqüència de tots aquests fets sobrevinguts que hem explicat, i per tant doncs, lamentem molt també haver d'anunciar avui que hem de produir un nou increment moderat
de les tarifes per dissuadir particularment el consum excessiu, garantir la viabilitat de FEDA, però també intentant en la mesura del possible no comprometre la capacitat adquisitiva de la ciutadania, i particularment d'aquelles persones i famílies més vulnerables. També avui han volgut anunciar i han volgut implantar una sèrie de mesures d'ajut i acompanyament econòmic a la ciutadania i a les empreses més afectades per la crisi energètica, i després, com deia, hi ha tot un paquet de mesures més a mitjà termini, que bàsicament tenen com a objectiu capitalitzar FEDA per garantir la seva viabilitat econòmica en aquest context, doncs, de pèrdues molt importants, i també donar un impuls encara més decidit, si cal, de les infraestructures de producció nacional d'energia, provenents totes elles de fonts renovables, que precisament el que faran és incrementar la nostra sobirania energètica, que aquest 20% que explicava la ministra cada cop sigui més gran, i per tant que cada cop siguem menys dependents de l'energia que prové de l'exterior, i que per tant, doncs, també està sotmesa a aquestes variacions, a aquestes oscil·lacions dels preus de mercat, i que ens condueixen, doncs, també a la situació en la qual ens trobem actualment. En tot cas, per anar al detall, pel que fa a les mesures d'estalvi immediates que ja s'apliquen a l'administració general des del mes de setembre d'enguany a través d'un decret que vam aprovar, quan parlo de l'administració general parlo del govern i de les entitats que en depenen, per tant, entitats parapúbliques i societats públiques, per aconseguir aquest objectiu que ens han marcat de reducció del 15% en el consum, com a mínim, del 15% en el consum energètic global. Pel que fa a la temperatura, hi ha una obligació de mantenir la climatització apagada sempre que sigui possible. S'ha de tancar tant les finestres com les portes si tenim la climatització en funcionament. La temperatura de climatització ha de ser de com a mínim 26% als mesos de calor i com a màxim de 20% als mesos de fred, i no es pot fer ús dels aparells de climatització individual. Pel que fa a l'enllumenat, s'ha de mantenir la il·luminació artificial apagada sempre que sigui possible, apagar els llums, evidentment, abans de sortir de cada estança o local, mantenir la il·luminació artificial apagada en les zones on hi hagi llum natural, i a més l'enllumenat exterior dels edificis s'ha d'apagar a partir de les 20 hores. I pel que fa als aparells elèctrics, electrònics i informàtics, s'han de mantenir apagats sempre que no s'utilitzen, s'han de desendollar els aparells que no tinguin interruptor de corrent quan no es facin servir, i s'han d'apagar o desendollar els equips que no siguin imprescindibles, carregadors, impressores, televisors, en acabar la jornada laboral. Pel que fa a les administracions comunals, les mesures que hem pactat en aquest conveni que signarem aquesta setmana o com a molt tardar la setmana que ve s'emmarquen en el rol exemplar de l'administració a què fa referència l'article 42 de la LITEC, amb l'objectiu també, en el cas dels comuns com en el cas de l'administració general, reduir globalment un 15% aquest consum energètic global. Com deia abans, les mesures són bàsicament les mateixes que ja ens autoapliquem a l'administració general, no cal que les repeteixi, però amb alguna particularitat, d'acord? Particularment, doncs, pel que fa a l'enllumenat de Nadal, perquè evidentment, doncs, el govern en aquest sentit, doncs, poca competència té, però en el cas dels comuns sí, i per tant aquí hem pactat amb els comuns que el funcionament de l'enllumenat de Nadal com a molt durarà un total de 6,5 setmanes consecutives, que com a màxim a les 0 hores de cada dia s'apagarà, i que globalment, si comparem l'enllumenat de Nadal de l'any anterior i el d'enguany, hi haurà d'haver una reducció del 30% del consum. Per tant, també aquí hi ha un marge de maniobra perquè cada comú decideixi, doncs, allà on creu, doncs, que té més necessitat de posar enllumenat de Nadal, o quines particularitats d'enllumenat vol aplicar, sempre i quan evidentment es respecti aquesta reducció del 30%. I després també hi ha una particularitat, que d'acord amb un decret, si no recordo malament, de finals dels anys 70 o de principis dels anys 80, FEDA, doncs, aplicava un descompte molt, molt important sobre les tarifes d'enllumenat públic aplicables als comuns. Ja sabeu, doncs, que al mes d'abril, quan vam aplicar el primer increment de les tarifes en el consum domèstic, ja hi va haver una mostra de bona voluntat dels comuns en el sentit de que estaven disposats a pagar el preu del 50% d'aquest enllumenat públic. Doncs ara, evidentment, amb aquesta situació tan complicada de FEDA, han acceptat fer-se càrrec del 100% de les tarifes d'enllumenat públic. Per tant, doncs, aquí també volia trencar una llança a favor dels comuns i deixar clar que aquestes mesures no són mesures que imposa el govern, no són mesures que imposa el Consell, sinó són mesures que a través d'un conveni
ells s'autoimposen de manera també harmonitzada a tot el territori. Per tant, també vull aprofitar avui per donar les gràcies als comuns per la seva bona voluntat i per el seu esperit de col·laboració en aquest context difícil. Pel que fa al sector privat, com deia, aquestes mesures s'hauran de vehicular a través d'un text legal, un text que ja hem començat a preparar, però que encara no tenim enllestit del tot, i que evidentment també volem pactar amb els sectors empresarials. De fet, ja s'ha fet tota una tasca important en aquest sentit, estem molt a prop, queden quatre serrells per tancar, però bàsicament aquestes mesures seran les següents. Temperatures també no inferiors a 26 graus durant els mesos d'estiu, ni superiors a 20 graus durant els mesos d'hivern, per tant, les mateixes que he explicat abans per l'administració. En el cas concret dels hotels, es recomana als clients l'adopció d'aquestes temperatures a les habitacions, per exemple. Les llums interiors i la climatització hauran d'estar apagats durant els horaris no laborables i els dies no feiners. El funcionament de l'enllumenat exterior i dels aparadors només podrà tenir lloc fins al tancament del comerç. Per tant, si el comerç tanca a les 8 de la nit, haurà de tancar completament l'enllumenat exterior, els rètols i l'enllumenat interior de les botigues o dels restaurants o del que sigui. Prohibim també l'enllumenat nocturn de rètols i anuncis publicitaris. El funcionament de l'enllumenat de Nadal només podrà tenir lloc, en aquest cas ja no parlem dels comuns, del públic, sinó del privat, només entre l'1 de desembre i el primer cap de setmana del mes de gener, i no més tard de les 22 hores. I també hi haurà tota una sèrie de normes, que no cal detallar avui aquí, que ja treballarem amb el propi sector, d'optimització del règim de funcionament de les diferents instal·lacions. Pel que fa al consum domèstic, per tant, ara ja no parlem d'empreses, sinó que parlem de llars, de famílies, de persones. Aquí, com deia, no té cap sentit establir mesures d'aplicació obligatòria, però sí que volem tornar a insistir sobre aquestes recomanacions i, en certa forma, apel·lar al civisme, a la responsabilitat de la ciutadania, perquè els hi va la seva capacitat adquisitiva, els hi va la factura de final de mes, poder arribar en molts casos a final de mes, i sobretot també els hi va salvar la companyia pública, que ens permet precisament que les nostres tarifes elèctriques siguin tan contingudes i molt més baixes que les dels països veïns. Per tant, d'ells depèn també que això pugui ser possible, i per fer-ho possible també ells han de contribuir a aquesta reducció de com a mínim el 15% del consum elèctric. Per tant, temperatura, mantenir la climatització apagada sempre que sigui possible, tancar portes i finestres si tenen la climatització en funcionament, temperatura de com a mínim 26 graus als mesos de calor i de com a màxim 20 graus als mesos de fred, mantenir la il·luminació artificial apagada sempre que sigui possible, apagar els llums abans de sortir de cada estança o local, utilitzar les escales en lloc de l'ascensor si és possible, privilegiar òbviament desplaçaments a peu, en bicicleta o amb transport públic sempre que sigui possible, mantenir apagats els aparells elèctrics, electrònics i informàtics mentre no s'utilitzin, i desendollar els aparells que no tinguin interruptor de corrent quan no es facin servir. En fi, com vostès poden veure, no són recomanacions massa estrambòtiques, sinó que són recomanacions que crec que són d'absoluta lògica i que, a més, van en el sentit no només d'ajudar la butxaca d'un mateix, sinó també d'ajudar a les finances públiques, i al final que ningú s'equivoqui. Si les finances públiques estan preservades, en darrer terme, les butxaques dels ciutadans també estan preservades. Pel que fa a les mesures immediates també, i a banda d'aquestes recomanacions, també ho hem dit, lamentant-ho molt, ens sap greu, ens hauria agradat no haver de fer-ho aquest any per segona vegada consecutiva, però ens hi hem vist abocats tenint en compte la situació que m'ha explicat, i per tant ens veiem, com deia, obligats a produir un segon increment de les tarifes enguany. Amb la finalitat, i així les han volgut orientar, de dissuadir sobretot el consum excessiu. És a dir, penalitzar sobretot aquells grans consumidors o aquells consumidors poc responsables. I també, evidentment, amb l'objectiu de protegir la sostenibilitat del sistema energètic nacional, el que proposem és un increment moderat de les tarifes elèctriques, dic bé moderat, després ho explicarem amb més detall, sense comprometre la capacitat adquisitiva de la ciutadania, que ja està prou mermada o afectada en els temps que corren. La decisió, ho hem dit abans, s'emmarca en un context global d'increment del preu de l'energia, per tant no és un caprici que hagi adoptat unilateralment el govern, i també es troba, diguem, fonamentada en aquests talls de subministrament que hem sofert els darrers dies i que crec que són un toc d'atenció que ens obliga a reaccionar. La proposta, creiem, ara us l'explicarem,
creiem que permet mantenir la competitivitat dels preus respecte dels països veïns, és a dir, continuarem tenint un preu de l'energia molt més competitiu, molt més baix que el que tenen els nostres països veïns, i a més també permetrà seguir donant una capacitat d'inversió a FEDA per afrontar amb garanties els reptes i les transformacions del futur. L'increment de les tarifes elèctriques vigents serà per a les factures més habituals, per tant, pel 80% dels clients aproximadament, un increment mitjà inferior al 8%. Per tant, jo crec que és un increment que podem qualificar de moderat. I per als clients professionals, l'increment mitjà serà del 17% de la factura. Aquí també han fet una labor comparativa amb els països veïns i han vist també que teníem més potencial de creixement, tot mantenint la competitivitat de les nostres empreses en el cas dels clients professionals, que no pas en el cas de les tarifes domèstiques. Per explicar-ho una mica més de detall, de fet, doncs, per poder explicar de forma segregada els diferents trams, etc, etc, i els increments que suposarà, passo una altra vegada la paraula a la ministra de Medi Ambient. Sí, gràcies, Cap. Doncs, recordar que el plantejament d'increment de les tarifes parteix de la premissa que estem mirant d'afectar el mínim possible els consums moderats i impactar en la major mesura als consums més elevats. Pel que fa a les tarifes domèstiques, doncs, recordar que s'estructuren en 4 trams. El tram 1 i 2, que són els de menor consum, és a dir, jo, si soc doncs, un client domèstic, els meus primers quilowatts consumits s'aplica la tarifa corresponent al tram 1, si consumeixo molt més s'aplica una tarifa corresponent al tram 2, i així també amb les tarifes de 3 i 4, és a dir, a mesura que jo consumeixo s'apliquen tarifes més elevades. Què hem fet doncs, a nivell d'estructuració de tarifes? Hem reduït la tarifa doncs, corresponent al tram 1 d'un 5%. Per què? Perquè històricament doncs, aquest tram 1 era superior al tram 2 i per tant penalitzava de certa manera doncs, els consums més moderats. Per tant, unifiquem el tram 1 i 2, reduint d'un 5% al tram 1 i augmentant d'un 13% al tram 2. Aquesta doncs, mesura afecta la totalitat dels consumidors perquè afecta els primers 100 kW de consum que podem consumir a tots nosaltres. Apliquem un augment del 20% en els consums dels trams 3 i 4, que afecten doncs, a les famílies que consumeixen més, i també apliquem un 20% al que anomenem mínims, que principalment són els consums de les residències secundàries on no hi ha gairebé doncs, consum durant l'any. I apliquem un 15% en el terme de potència. Per tant, aquesta estructura i aquest plantejament d'increment de tarifes té un impacte doncs, diferent, que com he dit abans, afecta molt menys els petits consumidors que els grans. De fet, doncs, com que tots consumim aquests primers 100 kW i aquí reduïm aquest primer tram d'un 5% i té molt pes en els petits consumidors, aquests només es veuran afectats amb un increment mitjà del 4% per aquestes potències de 3,3 kW. L'increment serà entre el 8 i el 9%, que ho ha explicat el CAP, per a potències entre 5,5 i 8,8 kW, que corresponen doncs, a la major part doncs, dels consumidors o de les factures domèstiques, i un increment molt més elevat, del 17%, amb les potències doncs, corresponents a 20 kW, que són els consumidors importants. I crec que és important recalcar que no apliquem cap increment a la tarifa bonificada per les famílies vulnerables. És una tarifa doncs, que fa uns anys només doncs, afectava una o dues famílies. Ara, doncs, amb les modificacions i les millores que n'ha fet, que n'ha anat fent el govern i FEDA al llarg d'aquests anys, és una tarifa doncs, que ara afecta entre 500 i 1.000 famílies i aquesta no la toquem. No tindrà cap increment i penso que és important recordar-ho perquè les famílies doncs, més vulnerables que reben un ajut no veuran incrementada la seva tarifa. Com ha dit el CAP abans, aquest preu de l'electricitat segueix sent un preu molt inferior doncs, al preu que estan tinguent els nostres països veïns, tant França com Espanya. Doncs, si agafem les dades de l'Eurostat, que són dades estadístiques, i comparem doncs, les tarifes a Espanya, a França i a Andorra durant el primer semestre del 2022, és a dir, anterior a l'increment de tarifes doncs, que avui expliquem,
podeu constatar que Andorra té unes tarifes molt menors a les tarifes de França i d'Espanya. 0,143 per Andorra, 0,209 per França i 0,307 per Espanya. Per tant, unes tarifes que quasi bé es dupliquen per Espanya i que són superiors un 50% per França. Aplicant l'increment previst doncs, que us acabem d'informar, Andorra també seguim tenint unes tarifes molt més baixes a nivell doncs, de la tarifa domèstica al nostre país. Si fem doncs, unes estimacions, unes simulacions, per exemple, per una tarifa domèstica doncs, normal sense calefacció elèctrica o una domèstica amb calefacció elèctrica, veieu doncs, que durant l'any aquí a Andorra pagarem 424 euros quan se'n paguen 892 i 622 a França, sabent que aquestes tarifes són tarifes del primer semestre, que avui en dia ja són més elevades. No hem pogut posar aquí les xifres actualitzades perquè no disposem encara de les estadístiques d'Eurostat, que són estadístiques doncs, que ens subministra la Unió Europea, doncs unes tarifes que avui en dia encara són més importants del que doncs, es queden recollides en el quadre. I pel que fa doncs, al domèstic amb calefacció elèctrica, també 784 euros a Andorra, quan a Espanya doncs, la mateixa família en pagarà 1.535, o en pague més de 1.535, i a França en pague més de 1.045. Per tant, doncs, un increment moderat que encara ens permet situar les nostres tarifes en uns nivells molt inferiors al dels nostres països veïns. Pel que fa als clients professionals, efectivament doncs, aquesta crisi energètica ha augmentat la competitivitat energètica de les empreses en el sentit doncs, on les tarifes pels petits doncs, professionals, tipus les botigues, els comerços, els tallers, han incrementat moltíssim tant a França com a Espanya i fins i tot doncs, a nivell de la mitja de la Unió Europea. A França doncs, les tarifes s'han mantingut moderades per aquest efecte filtre doncs, de la companyia FEDA doncs, que ha anat fent durant a aquestes diferents fases de la nostra crisi energètica, tot i l'augment moderat de tarifes, i per tant doncs aquí, tot i aquest augment del 17%, seguim mantenint la competitivitat energètica del nostre sector empresarial i fins i tot aquesta competitivitat creix d'acord doncs, amb aquest augment de preus importantíssim que tenim doncs, en els nostres països veïns per a aquests doncs, petits professionals. Nosaltres aquest augment de tarifes també l'acompanyem doncs, d'un pla d'ajut a la ciutadania, concretament un ajut a la calefacció per les llars, però no només per les llars que utilitzen doncs, calefacció elèctrica, sinó que aquest ajut és un ajut generalitzat, perquè sabem que més enllà doncs, de la calefacció elèctrica també s'han incrementat les tarifes doncs, del gasoil de calefacció, les tarifes del gas, les tarifes també dels pèl·lets, per tant, totes les tarifes relacionades amb les fonts d'energia que les nostres famílies necessiten doncs, per escalfar-se aquest hivern. Per tant, doncs, el govern planteja un ajut a la calefacció per les llars que compressin un llindar doncs, econòmic que correspon a 1,3 vegades al que anomenem el LEX i que per tant doncs, podem traduir en euros en el sentit doncs, que les famílies, per exemple, una família unifamiliar doncs, que cobre menys de 1.561 euros podrà cobrar aquest ajut. Una família monoparental amb un fill menor de 14 anys que cobre doncs, uns ingressos inferiors a 2.300 euros també podrà cobrar aquest ajut. Un matrimoni que cobre menys de 2.600 euros també podrà cobrar aquest ajut. Per tant, tindran totes aquestes famílies un ajut de 150 euros per llar, amb la voluntat doncs, d'ajudar a la ciutadania de poder fer front a aquesta inflació que hem tingut doncs, de les nostres fonts d'energia destinades a la calefacció durant aquest hivern. Un import de l'ajut que es mirarà de pagar doncs, abans que arribi l'hivern. També tenim una sèrie de mesures que impacten indirectament a la ciutadania, que són les mesures doncs, que tornem a actualitzar pel que fa doncs, als hidrocarburs o a l'impost especial dels hidrocarburs per tots els vehicles destinats a la distribució. És a dir, doncs, com bé sabeu, ja vam anunciar una primera devolució doncs, fins a 3.000 euros d'aquest impost especial dels hidrocarburs que anava destinada doncs, a tots els vehicles de transport de mercaderies, als serveis de taxi i que afectava doncs, a prop de 1.000 vehicles. Per què? Perquè doncs, aquestes empreses tenen un impacte molt important sobre els seus comptes de resultats doncs, a nivell doncs, dels carburants, però també perquè tenen un impacte indirecte sobre la inflació perquè al final doncs, distribueixen les mercaderies que nosaltres consumim.
Nosaltres també presentem una nova actualització d'aquest reglament, en el sentit que la devolució parcial ara es farà fins a 8.000 litres de carburant i no fins a 3.000, com estava prevista ara. Un altre ajut que nosaltres també hem previst és que, com bé sabeu, la taxa verda està prevista, hi havia una implementació de la taxa verda o un increment de la taxa verda prevista al gener del 2023, perquè pel que fa a la taxa verda relacionada amb el gasoil de calefacció havíem previst una gradualitat en la seva implementació per afectar el mínim possible a les famílies. Per tant, d'acord amb aquesta gradualitat que estava prevista quan es va aprovar la llei, tocava un increment al gener del 2023 que no es farà i que es posposarà d'acord amb la situació energètica que estem vivint. Pel que fa a les mesures a mig termini, recordar que més enllà de les mesures d'aplicació immediata, és important recordar que hem de treballar per ser més sobirans energèticament. Aquests contractes, aquestes cobertures que us he explicat abans, que són aquests contractes a preu tancat amb els nostres proveïdors, com EDF o Endesa, tenen una durada limitada en el temps i, per tant, nosaltres, durant aquest temps que ens estan proporcionant aquests contractes tancats, hem de seguir treballant per augmentar la producció nacional. Per què? Perquè també és una garantia la producció nacional. No tindrem una producció amb un preu tancat que ens farà més sobirans energèticament, que ens farà dependre menys dels mercats, serem menys vulnerables i a la vegada també tindrem aquestes garanties que hem tingut fins ara, però a nivell intern. Per tant, en les properes setmanes inaugurarem el parc solar de Grau Roig. És un parc solar que ha construït FEDA i que es preveu que produeixi 1.400 megawatts any, el que suposa només amb aquest parc un increment d'un 1,3% de la producció nacional. FEDA també està treballant un projecte que ens ha de fer arribar a l'objectiu que teníem previst per la llei de transició energètica, que era arribar a aquesta sobirania energètica del 33% per l'any 2030, un objectiu que ens va marcar ja el 2018 amb la llei. Per tant, construint aquest parc eòlic, arribem a aquest 33% i esperem que aquest parc pugui veure la llum abans del 2030 i que puguem assolir els objectius que ens marcàvem de forma anticipada. I finalment, també recordar que tenim un pla sectorial d'infraestructures energètiques que també preveu la construcció de determinats infraestructures fotovoltaiques de gran magnitud al país i, per tant, hem de treballar amb FEDA per impulsar aquestes infraestructures que pot construir FEDA directament o que poden ser objecte de concessions. Aquest pla sectorial estem treballant amb els comuns i també anirem tirant endavant les diferents infraestructures previstes en aquest pla, que són infraestructures de gran magnitud, més enllà de que nosaltres tots aquests anys hem treballat per crear un ecosistema favorable a la producció nacional per part del sector privat. Abans de la llei de transició energètica no hi podia haver producció energètica al país per part del sector privat. Nosaltres ara tenim un ecosistema que afavoreix la producció per part del sector privat, per part de les empreses, per part dels particulars. Estem treballant per encara fer-ho més fàcil. També tenim els ajuts que també ens ajuden i, per tant, afegit a aquestes infraestructures que impulsa l'administració pública, tindrem totes les infraestructures que impulsarà a les famílies, els particulars i les empreses, i l'administració ho ha fet fàcil també perquè així sigui. I finalment, també el govern ha decidit invertir també una partida pressupostària per capitalitzar FEDA i garantir que l'operador únic, la nostra companyia, pugui tirar endavant inversions indispensables per seguir produint energia al país. FEDA és l'únic operador que ens garanteix el subministrament energètic al país. Tenim inversions molt importants previstes per actualitzar i millorar la connexió internacional amb Espanya, que no poden esperar massa anys, que representen inversions importants. Tenim el parc eòlic, tenim les infraestructures de producció nacional al país i FEDA ha de fer front a totes aquestes inversions. Per tant, no es pot deixar caure la companyia i el govern preveu capitalitzar FEDA amb una partida de 15 milions d'euros. Molt bé, gràcies, ministra. Potser per cloure aquesta explicació, simplement volíem fer un apunt econòmic o quantitatiu sobre l'esforç que farà el govern en el marc d'aquest pla
de mesures tan immediates com a mitjà termini que acabem d'explicar i de detallar tant la ministra com jo mateix. No? I en certa forma crec que va molt en la línia, no?, d'aquesta corresponsabilitat que sortosament va fer fortuna durant la pandèmia i que malauradament en circumstàncies difícils com les que encara ens ocupen, doncs hem de seguir aplicant. No? Per tant, de la mateixa manera que nosaltres demanem un esforç moderat, demanem un esforç just, equitatiu, en funció de la capacitat adquisitiva i de les possibilitats de les empreses i els ciutadans del país a través d'aquest increment de les tarifes, òbviament el govern també respon present, no? I en la part que li correspon, doncs també farà aquella, o donarà aquell suport que sigui necessari, doncs, a aquest operador públic exclusiu que tenim, no?, a FEDA. Per tant, ja podem dir des d'ara que tot el superàvit que es prevegi per aquest any com a conseqüència d'una bona gestió financera i pressupostària i també com a conseqüència del bon comportament que està experimentant la nostra economia a través de la recaptació d'impostos i per tant a través dels ingressos públics s'anirà íntegrament a capitalitzar FEDA. Per tant, calculem invertir-hi aproximadament uns 15 milions d'euros. Aquests 15 milions d'euros s'afegiran al 1 milió d'euros addicional que nosaltres contemplem, doncs, que es podrà recaptar de més a través d'aquest increment de les tarifes. No cobrirem la totalitat del dèficit de FEDA, però sí que cobrirem bona part d'aquest dèficit i a través d'altres, doncs, mecanismes de finançament estarem en disposició de poder afirmar que garantim no només la viabilitat de la companyia, que evidentment és una premissa bàsica, sinó que també garantim la capacitat de FEDA de continuar implementant totes aquestes inversions en energies renovables que acaba d'explicar la ministra, que han de permetre incrementar la sobirania energètica a través de l'increment de la producció nacional i que, per tant, doncs, també a terme ens han de permetre no ser tan vulnerables i, per tant, no ser tan dependents de l'exterior i, per tant, no estar sotmesos a aquestes oscil·lacions, a aquestes variacions en els preus de mercat que al final acaben impactant en la viabilitat de la companyia pública i en les butxaques o en els comptes de resultats dels ciutadans i de les empreses del nostre país. Per tant, jo crec que aquest esforç de corresponsabilitat és la conseqüència lògica del fet que amb aquesta explicació que us hem fet crec que hem demostrat que al final tots som un, en certa forma, no? Tots som un, és a dir, FEDA no es pot desvincular, no és una entelèquia absolutament desvinculada de la ciutadania o de les empreses d'aquest país, o del govern ni tan sols. Per tant, tots hem de remar en la mateixa direcció. Per tant, com deia, destinarem 15 milions d'euros per capitalitzar FEDA, destinarem també 1,5 milions d'euros per aquests ajuts directes de 150 euros per llar per fer front al pagament de l'increment del preu de l'energia durant l'hivern, particularment per a aquelles llars més vulnerables, per tant, fins a l'1,3 del LEX, i també es retornaran 350.000 euros més per a l'impost dels hidrocarburs per als serveis professionals com a conseqüència d'aquest límit que hem augmentat de 3.000 litres a 6.000 litres, tal com ha explicat la ministra. En tot cas, ja ho he avançat d'alguna manera, però no passa res. Ho he avançat d'alguna manera, però en tot cas, tot això, evidentment, després s'ha de vehicular, s'ha de traslladar a una sèrie de normes jurídiques. Per tant, haurem de tirar endavant en els propers dies i entrar a tràmit parlamentari una llei de mesures per fer front a la crisi energètica, una llei que haurà d'emparar normativament possibles talls de subministrament. Esperem que no hi siguin, però hem de tindre l'empara normativa suficient en cas que així sigui. I en aquest sentit jo vull transmetre un missatge, repeteixo, de relativa tranquil·litat. El que ha passat aquestes últimes setmanes no és cap càstig contra Andorra, és una situació que també han experimentat Marroc i Portugal. Per tant, de la mateixa manera que van tallar el subministrament a Andorra, el van tallar a Marroc i a Portugal, però de la mateixa manera, doncs, que jo crec que això no ens ha de conduir a autoflagelar-nos i a culpabilitzar de ser uns mals alumnes en matèria d'estalvi energètic, sí que ens ha d'interpel·lar sobre el fet de que no estem fent esforços suficients. I no té res a veure una cosa amb l'altra. Però precisament si volem evitar els talls de subministrament de cara a l'hivern, si volem tindre arguments de força per justificar davant d'Espanya i de França que ens considerin com territori nacional a efectes de no aplicar-nos aquests talls de subministrament, també hem de ser capaços de demostrar que, com a mínim, fem els mateixos esforços que els ciutadans francesos i els ciutadans espanyols també estan fent. I és per això que és molt important que nosaltres puguem justificar no només la implementació d'aquestes mesures, sinó sobretot, perquè l'objectiu no són les mesures en si, és aconseguir
aquest estalvi energètic global del 15%. I per aconseguir-lo necessitem l'administració general, necessitem les administracions comunals, necessitem els professionals, els autònoms, les empreses, les societats mercantils d'aquest país i en darrer terme també necessitem totes les persones i les famílies que formen part del nostre país. Per tant, farem una llei en aquest sentit, després farem tota una sèrie de reglaments, evidentment totes les mesures d'estalvi energètic que es continguin en la llei s'hauran de desenvolupar reglamentàriament. Aquests ajuts a les llars de 150 euros per llar també, evidentment, es contindran en una norma reglamentària i després també per incrementar aquests 350.000 euros de més de devolució dels hidrocarburs també farem una modificació reglamentària i evidentment també, mal ens pesi, però ens hi veiem obligats, com he dit abans, també haurem de fer un nou decret de tarifes elèctriques que posi, diguem, negre sobre blanc tot allò que la ministra ha explicat respecte dels diferents increments en els trams, intentant ajustar, com heu pogut veure, doncs, la possibilitat doncs, de no impactar tant en els consums petits, en les famílies vulnerables, no impactar-los gens, evidentment, els consums petits, impactar-los poc i penalitzar, sobretot, els consums excessius i irresponsables. No? Per tant, doncs, així donem per acabada doncs, aquesta presentació. Lamentem que ha estat potser una mica llarga, fins i tot podríem dir un pèl feixuga, però també creiem que és important, si volem demanar als ciutadans que se sumin a aquestes mesures d'estalvi energètic, si volem demanar un esforç econòmic addicional a les empreses i als ciutadans del nostre país, han d'entendre molt bé quina és la realitat de la situació, a què obeeix tot plegat, no? I quina és la idiosincràsia del nostre país en aquest sentit i els esforços que s'han fet i que s'han de continuar fent. Per tant, doncs, també hem volgut fer aquesta tasca, diguem, didàctica i pedagògica, que és la que potser ha engrossit una mica el contingut d'aquesta presentació. Lamento ja, doncs, de forma anticipada, que ens haguem pogut fer una mica pesats i, en tot cas, doncs, si no ho hem explicat prou bé o no m'ha acabat d'explicar amb prou detall algunes coses, doncs ens posem a disposició dels diferents mitjans de comunicació aquí presents perquè ens pugueu traslladar les preguntes que considereu pertinents tant a la ministra com a mi mateix. Gràcies. Sí, bon vespre, cap i ministra. Tenia dues preguntes. Primer de tot, veiem doncs, aquest increment de les tarifes del 8%. No sé si tenen una estimació a nivell econòmic, en xifres absolutes, en una factura habitual d'aquest 80% de clients doncs, que parlaven, quina podria ser l'afectació mensual. Dit això, quina és la previsió que tenen a partir d'ara de reducció de consum? Veiem, doncs, com per exemple, en quant a l'administració l'objectiu era reduir un 15% aquest consum. Amb aquestes mesures actuals, quin és l'objectiu? Bé, doncs, pel que fa a l'increment d'una factura normal, podríem dir que estarà a l'entorn dels 3 euros, però és difícil donar un valor amb xifra absoluta perquè al final també depèn doncs, del que consumeixi cada persona. No? Hi ha famílies que poden consumir 30 euros on hi ha d'altres que van a 60-70 euros, però estaríem doncs, a l'entorn dels 3-5 euros. Per tant, entenem doncs, que és una xifra doncs, assumible. Recordar també que aquest decret de tarifes nosaltres entenem que ha d'entrar en vigor a l'1 de desembre, no ho hem explicat abans, perquè volem donar temps justament al sector empresarial i a les famílies d'implementar aquestes mesures d'estalvi que estem demanant i que per tant doncs, els hi afecti el mínim possible a l'increment de tarifes. Per tant, doncs, donem una mica de temps perquè tothom doncs, pugui implementar les mesures i pugui preparar-se doncs, a l'increment de tarifes. A la seva segona pregunta, l'objectiu, la fita, continua sent aquest estalvi global del 15% en el consum de l'energia. Per tant, per assolir aquesta fita, l'administració general ha de reduir un 15%, les administracions comunals també, les empreses també i les famílies també. Òbviament som conscients que alguns potser reduiran un 18% i altres un 13%, no? Però globalment ha de ser aquest 15%. Més preguntes? Digui. Jo volia demanar-los una mica pel que fa a la capitalització de FEDA. No sé si ens podrien explicar millor com es farà, si s'injectaran diners per pèrdues, no sé, una mica especificar això. I d'altra banda, pel que fa a l'ajut de la calefacció, no sé si està una mica comptabilitzat quantes llars se'n podrien beneficiar. Sí.
Bueno, pel que fa a la capitalització de FEDA, de fet és una injecció directa. Nosaltres estem esperant doncs, a final d'any doncs, el balanç pressupostari i d'acord doncs, amb aquest superàvit doncs, que estem esperant, s'injectaran doncs, directament a FEDA aquests 10-15 milions en funció del superàvit esperat. A nivell doncs, del nombre de llars, no tinc aquí la dada, però ja mirarem doncs, de fer-vos arribar potser aquesta informació. En tot cas, el que sabem nosaltres doncs, és que afectarà doncs, aquestes llars a sota de l'1,3 doncs, l'ECS. Per tant, jo crec que poden ser a l'entorn igual de les 10.000 famílies. Sí, serà un gruix important de famílies. Jo crec que vostès ho han vist, no? En funció de la tipologia de família, el tall no és un tall minse, no? Vull dir, és a dir, hem estat, si se'm permet l'expressió, una mica maldestra, però hem estat generosos en el sentit de que no hem anat a mirar realment les persones que estan cobrant un salari mínim, que per tant estan al LECS, sinó que hem anat més enllà, no? Per tant, hem anat fins i tot més enllà de moltes tipologies d'ajuts que no es donen fins a partir de l'1,3 LECS, no? Alguns sí, eh? Per exemple, els ajuts a l'habitatge, en el moment doncs, en què vam decidir, a través de la, com a conseqüència de la pandèmia, doncs, de fer-los més generosos, vam pujar-los a 1,3 LECS. Per tant, estem parlant realment d'aquelles famílies destinataris, d'aquella petita part d'ajuts, però no de tots els ajuts. Per tant, és a dir, famílies ja amb una certa capacitat adquisitiva i aproximadament, com ha dit la ministra, estaríem parlant d'unes 10 miliards, per tant, déu-n'hi-do. Que són molts més habitants, eh? Per tant, doncs, ara no sé exactament, hauríem de ponderar la mitjana d'una llar, però estaríem parlant de 2,3, és a dir, 25.000 persones aproximadament, eh? Per tant, doncs, ara no ho sé, però aproximadament un 40%, 30 i pic, 30 i escaig, 40%, de la ciutadania del país. Jo tinc una altra pregunta. Vèiem els resultats, en aquest cas, de FEDA a mes d'agost del 2022 i en destacant, primer de tot, la pèrdua de el dèficit, en aquest cas, de 16 milions d'euros. No sé si tenen les xifres actualitzades amb el mes de setembre tancat, si hem seguit, evidentment, perdent diners. I en el capítol de compra d'energia, agost eren 52 milions, al setembre, quina és la xifra? No les tenim encara les xifres. Nosaltres les xifres tancades les tenim doncs, quan tenim la factura real doncs, de la compra de la llum i per tant no es podem avançar més xifres que aquestes. I de fet, tot i que anem fent previsions perquè doncs, és la nostra obligació anar-nos anticipant doncs, a les despeses, és difícil que nosaltres tinguem una previsió real degut a la volatilitat dels mercats. No? Són preus que canvien molt sovint degut al context geopolític, no? I per tant ens és difícil doncs, anticipar-nos i fer una previsió real, és una previsió que quasi ajustem de dia en dia. Potser m'atreviré a ser una mica més agosarat que la ministra, que és molt prudent, amb raó, però jo crec que és difícil que ens allunyem d'un dèficit tancat a final d'any d'entre 25 i 30 milions d'euros. Per tant, doncs estem parlant, evidentment, d'una situació que exigia doncs, adoptar les mesures que hem adoptat. És per això que quan abans he fet l'explicació, tot i les mesures que adoptarà el govern i l'increment de les tarifes, no cobrirem la totalitat d'aquest dèficit. Tant de bo fos el cas, voldria dir doncs, que la situació ha millorat d'ara endavant. Doncs en tenia una altra. Vèiem doncs, com en aquesta part del contracte, el 44%, és un preu fix. No sé si, vista evidentment l'excepcionalitat de la situació, hi ha qualsevol tipus de possibilitat que els proveïdors d'energia incompleixin aquest contracte, entre cometes, o intentin renegociar aquest percentatge del preu fix, o si més no el percentatge, el preu de la compra d'energia. I tenint en compte doncs, la possibilitat de que la situació empitjori, si aquests talls momentanis d'energia puguin anar més, doncs evidentment tenint en compte que cada vegada arriba més el fred. Bé, jo crec que en aquest sentit podem estar tranquils, són preus fixos, negociats contractualment, per tant, pacta sunt servanda, com diu l'adagi, no? I des d'aquest punt de vista estem parlant d'interlocutors seriosos, que evidentment doncs, quan signen un contracte el compleixen, no? Malgrat doncs, aquestes circumstàncies hagin variat. A més, els propis contractes ja preveuen en el seu clausulat que hi pugui haver
circumstàncies com les que estem vivint, i això no té un impacte doncs, en les condicions contractuals. Per tant, aquí estem absolutament tranquils i, com ha explicat la ministra, sort n'hem tingut. És a dir, imagini's quina seria la magnitud de la tragèdia si no s'hagués fet aquesta bona política d'anticipació per part de FEDA. No estaríem parlant d'un dèficit de 30 milions, hi hauríem d'afegir 40 milions més. Per tant, doncs, seria un absolut drama. Des d'aquest punt de vista jo vull reivindicar no, la bona feina que s'ha fet a FEDA i en el propi Ministeri en aquest sentit, amb aquesta capacitat d'anticipació fins i tot abans de que es pogués ni tan sols albirar una realitat com la que ens ocupa actualment. A la seva segona pregunta jo crec doncs, que és molt difícil ara que jo li pugui respondre amb criteri, no? Tot i que sóc més agosarat que la ministra, tampoc sóc un temerari absolut, no? I per tant, des d'aquest punt de vista, jo el que sí que li puc dir és que aquests talls ens els esperàvem com una possibilitat, però en el moment doncs, en què hi hagués un consum més important. També és veritat, i vull repetir, que són talls molt vinculats a una situació conjuntural, puntual, de tancament, de tota una sèrie de mecanismes productors d'energia, precisament per fer unes tasques de manteniment que permetran doncs, que a l'hivern estiguin en ple rendiment. Però també és veritat doncs, que la situació és preocupant, no a Andorra, es preocupen a tota Europa, i tota Europa s'està preparant per possibles talls. Per tant, nosaltres no podem ser aliens a aquesta realitat i crec que hem d'assumir la nostra responsabilitat, i de fet ja l'hem assumit, perquè per això tenim un pla de contingència aprovat des de fa temps que s'està posant en funcionament i que ha estat un èxit. No? Si vostè em demana, jo no puc posar la mà al foc sobre si hi haurà o no talls a l'hivern, és possible que n'hi hagi, és possible que n'hi hagi. També és veritat que nosaltres farem allò que sigui necessari per minimitzar-los, aquests talls. I, com deia abans, per fer-ho hem d'intentar que Espanya i França ens tracti amb la mateixa cortesia i amb la mateixa eficiència que ho fa els seus propis nacionals, que tampoc estan exempts de la possibilitat que tinguin talls de subministrament, no? Però com a mínim que ens tractin igual, i perquè ens tractin igual hem de ser com a mínim igual de complidors, perquè com vostè comprendrà, el que no faran França i Espanya és tractar-nos com els seus propis nacionals i demanar als seus nacionals que se sotmetin a tota una sèrie de restriccions o de mesures d'estalvi energètic que nosaltres no estem complint. No? I per això també és molt important que tinguem un rol exemplar des d'aquest punt de vista i que fem els deures d'ara a l'hivern. Però en tot cas, jo crec que hem d'estar amoïnats, que la situació no és per tirar coets, però que al mateix temps també hi ha esperança, hi ha, diguem, preparació, hi ha anticipació, i que ens en sortirem, clar que ens en sortirem, fins i tot en el pitjor dels casos i en el pitjor dels escenaris, ens en sortirem. I per això estem, vull dir, aquest govern, jo crec, i FEDA, i totes les persones que ens acompanyen, i el Consell General, i les nostres institucions en la seva globalitat, els propis coprínceps, que també doncs, en aquest sentit ens poden ajudar, molt particularment el copríncep francès, i també hem tingut molt el suport aquests darrers dies del copríncep episcopal, doncs com va passar amb la pandèmia, vull dir, vam viure moments difícils, però ens vam sobreposar. No? Jo vull esperar que no estarem en aquesta tessitura ni molt menys, però també hem d'estar preparats per si això succeeix. Però en tot cas, el missatge és tranquil·litat, ens en sortirem, però al mateix temps també un missatge d'interpel·lar a la ciutadania perquè faci el que està al seu abast i que requereix relativament poc esforç per poder aconseguir-ho precisament que després no ens trobem en una situació d'alarma. Molt bé, doncs si no hi ha més preguntes, agrair doncs, als mitjans de comunicació aquí presents per la seva escolta atenta i per les seves preguntes constructives, i agrair sobretot també a tots i cadascun dels ciutadans i de les ciutadanes que des de casa seva doncs, ens han seguit en aquesta compareixença, en aquesta roda de premsa extraordinària. Òbviament, en els propers dies ampliarem tota aquesta informació, i quan tinguem doncs, aquestes mesures legislatives i reglamentàries també les explicarem en forma deguda i de manera puntual perquè vostès doncs, puguin tenir també tota la informació en el moment en què correspongui. No? Agrair també doncs, a la ministra de Medi Ambient per la feina que ha fet aquests darrers dies, feina intensa, als seus equips també, i per haver-me acompanyat aquest vespre en aquesta compareixença. Molt bona nit i fins la propera.